Bé, Toni, avui el Cudi és un dels municipis turístics més importants de les Illes Balears. Tenim dotació de serveis a tota la zona turística, anem a multitud de fires, tenim també 3 oficines de turisme, però com va començar tot? Nosaltres començàrem el Cudi, l'Ajuntament, de la manera que entràrem, ja era mitjan la legislatura. El primer que se va fer va ser posar una furgoneta de turisme, una oficina mòbil, que la duíem al Canada, la duíem a les Barcarès, la duíem a la Marina i la duíem aquí a la playa. I això va ser les primeres passes. Llavors, en la promoció cara a l'exterior, conjuntament amb els hotels, varen dur el Cudi cap a Europa. Molt de temps, a dins les fires, a dins els simpòsiums que organitzaven, vàrem ser els promotors de medi ambient local, xerrant, vàrem posar unes mesures per als hotelers i en fi, vàrem fer bastanta feina. Que feren més, en aquell temps hi havia el conseller de turisme, en Jaume Cladera, va preparar un pla d'envelliment a Mallorca, a tots els municipis, i nosaltres, quan ell va venir a presentar-nos perquè ens afegíssim en aquest pla, li vàrem presentar ja els projectes fets, perquè havien de fer molta de feina. Havíem entrat a mitja legislatura i tots els regidors que hi havia, el govern, havien d'anar a escarada. I vàrem fer el projecte de Pedro Marreus, el projecte d'Estucant, el projecte de la carretera d'Artà, el projecte de les Palmeres, que tot estava vessat d'aigua. En el pressupost del 91, el 50% del pressupost era per infraestructures, per inversió, tot era inversió. Perquè nosaltres agafàvem tan bé com inversió que molta de gent deia que era un gasto és fer la zona neta, perquè turísticament xerrant, tenir una zona dotada de faroles i tot, però que vegis papers per terra, que vegis brutó, i això ho duíem molt per punt. I en aquest tema, quan anàvem a les fires, que comptàvem la feina que havíem anat fent, nosaltres érem de les estrelles. Bé, Toni, has xerrat molt de les inversions que vareu fer a zona turística, que també, evidentment, eren necessaris, tot el port del Cudi, però també tenia una joia que també s'havia d'anar polint, que era el casc antic. Quina situació en vareu fer? Hombre, el casc antic, tu me demanes això i en un poc més sortim a ombres de l'Ajuntament, perquè vàrem col·lapsar el poble, que no podíem passar, que hi havia obres i tot, molta de gent li queia malament, però era una mesura presa per consolidar l'economia del Cudi i en el mateix temps perquè els turistes també tinguessin aquest valor cultural com és el casc antic del Cudi. La prova està que veus ara, te passeges per dins del Cudi, veus aquelles terrasses plenes de la gent, és meravellós. Bé, Joan Gaspar, jo estic un poc en fora de l'Ajuntament, tu ara ets de dins. Jo veig i me dono compte del dia a dia, ho faig bé, m'agrada la feina que estic fent, però m'agradaria que tu me contassis sobre de primera mà teva l'Ajuntament com funciona. Bé, en tema de promoció, evidentment, anàvem a moltes més fires des que anàvem abans, anàvem a més de 10 fires, juntament amb el Consorci de Promoció Exterior, que se va constituir entre l'Ajuntament i l'agrupació hotelera precisament per promocionar tots junts el municipi. I també durant aquesta legislatura hem fet una oficina de turisme nova, justament aquí a Ciutat Blanca, que era necessari, però també el que estem fent és potenciar la promoció de productes que no són productes d'estiu, no? Són productes que permeten allargar la temporada, com la cultura, el patrimoni, el turisme de natura, o inclús també un projecte molt ambiciós de turisme per a persones amb discapacitat. I també una de les nostres fites més importants era també tenir un document que ens servís de guia per poder fer una programació a 4 anys vista, i per això també ara d'aquí poc aprovarem el Pla de Turisme 2018-2021 amb unes fites i uns objectius per anar fent des de l'Ajuntament tots aquests anys. Joan, és que hem d'estar d'acord en la zona del Cudi, el que és, perquè començam per el parc natural de la Bufera, per la Bufereta, per el turisme esportiu que venen, que de passos jo diria que haurien de fer qualque cosa més, per les carreteres, adaptar-les més
en aquest turisme, que tu, com bé dius, allarga la temporada de 9 mesos. Sí, evidentment també el que tu dius és important, ara tenim proves esportives que són reconegudes a tot el món, com l'Ironman, i també, evidentment, venen moltíssima gent a practicar esport aquí a Alcúdia. A nosaltres el que ens agrada dir és que per què triar quan tu pots tenir tot? Sí, és que realment Alcúdia és una zona que culturalment, tot, espais, ho tenim tot, Alcúdia ho tenim tot.